Bon dia, soc Jordi Sansó i ens trobem al camp de pràctiques del Real Club de Golf del Prat. Us ensenyarem les tres maneres, les principals tres maneres de fer xuletes en una àrea de pràctiques de gespa natural. En primer lloc, trobem l'àrea de concentració, en la qual el jugador doncs, tira boles de tal manera que no deixa un espai a dins d'aquesta àrea de gespa per la qual es pugui recuperar i doncs, és de llarga recuperació perquè el perímetre és molt més ample i no s'aconsegueix regenerar-se pel mig. En segon lloc, trobem l'àrea de dispersió. En aquesta, el jugador tira boles, diguéssim, aleatòriament i fa una xuleta per cada bola que tira. Què passa? Que si el jugador està molta estona tirant boles, l'àrea que gasta de gespa natural és molt major. Per últim, quina forma tindríem de practicar, Jordi? I per últim, i més correcta, seria la forma lineal. En aquest cas, el jugador situa la bola al principi de tot i va fent xuletes en la mateixa direcció i anar tirant cap enrere cada vegada. Aquesta és la millor manera perquè la superfície és molt menor, és a dir, aquí podríem tirar unes 30-35 boles i a la següent línia la faríem a uns 10 centímetres aproximadament o una cara de pal. D'aquesta manera la regeneració és molt més ràpida perquè creix lateralment i s'aconsegueix tapar l'àrea.